Fas present que estàs en aquesta actitud estirada, Savasana, fas present que respires, et disposes a deixar aquesta actitud i adoptar l'actitud asseguda de cames creuades, una actitud que, com t'explico sempre, ha estat dissenyada perquè tinguis èxit en aquesta observació interior que ha estat preparada durant tota la sessió. Per tant, després de la posició estirada, t'asseus amb les cames creuades. Anem a canviar de gest, anem a entrellaçar els dits de les mans, menys l'índex i polze, i el posem aquí a la falda. Els dits polze tiren cap amunt i els dits índex cap avall. És un gest que simbolitza les energies ascendents i les energies descendents. Les més denses, podríem parlar de tot el que és la vida fisiològica, anant cap a les més subtils, la vida sensible i la vida sàvia, cada vegada més subtils. Aquest gest és equilibrar, o sigui, el teu cos, amb la teva sensibilitat i amb la teva intel·ligència intuïtiva, evidentment. Per tant, col·loques aquest gest, Uttara Sharira Mudra, els dits entrellaçats, menys els dits índex i polze, que estan junts, els dits índex tiren cap amunt, apunten cap avall, i els dits polze cap amunt. Molt bé. Pressiones amb les cames, amb els isquions, poses ben estirada la teva esquena, la columna, la barbeta lleugerament recollida, tanques els ulls suaument, afluixes la cara, la boca, els llavis, les mandíbules i t'observes. Siddhasana. Capta la posició, com sempre, te'n vas ara a l'Ujjayi, o sigui, el moviment conscient que t'has seguit tota la sessió, que és la respiració, li afegeixes el seu so, Ujjayi. I respires d'aquesta manera, en Ujjayi. I ara et disposes a passejar, atenció i Ujjayi, pel que en diem un passatge psíquic, un passatge imaginari, que va a l'inhalar des de la base de la columna, sacra, lumbars, dorsals, cervicals, bell mig del cervell, del centre del cap, pausa, i a l'exhalar des del bell mig del cervell al centre del cap, a l'exhalar des d'aquest punt, cervicals, dorsals, lumbars, sacra, base. I ara passeges atenció i Ujjayi per aquest passatge psíquic que va des de la base de la columna fins al centre del cap, a l'inhalar, pausa, i des del centre del cap fins a la base de la columna a l'exhalar. I ara, a més d'aquest recorregut, o sigui, a més d'atenció, Ujjayi, incorpores la vibració del mantra que ha sonat tota la sessió, o sigui, quan puges amb sentit ascendent des de la base fins al centre del cap, mentalment recites Soham, i quan baixes des del centre del cap fins a la base, Shivoham, Shivoham. Soham significa jo soc, del més dens al més subtil, i Shivoham, jo soc Shiva. Shiva simbolitza el que diem el tot, o el res, o el que tu consideris. El tot, el res, Déu, la consciència còsmica, la consciència absoluta, res, el Big Bang, el que tu consideris. És aquesta Shivoham, jo soc Shiva, jo soc univers.
que decideixes viure l'experiència humana. I a l'inhalar puges Soham, que significa aquesta experiència humana, amb aquesta aspiració que té de desplegar els seus potencials, diguem-ho així. Per tant, estàs a la posició, estàs a l'Ujjayi, estàs en aquest passatge psíquic que va des de la base fins al centre del cap a l'inhalar, des del centre del cap a la base a l'exhalar, i ara, a més, col·loques aquests dos mantres. Quan puges en sentit ascendent, Soham, i quan baixes, Shivoham, mentalment. Soham, a l'inhalar, Shivoham, a l'exhalar. Tres voltes més amb tots aquests elements. Deixes el mantra, deixes el recorregut, deixes l'Ujjayi, estàs present a la posició. I ara, com sempre, per completar, te'n vas a l'espai frontal entre les dues celles, que ara està buit, i observes aquest espai buit, sense esperar res. I ara, precisament, projecta sobre aquest espai buit el mateix mantra que ha sonat tota la sessió i que ara hem utilitzat per pujar i baixar pel passatge psíquic. Per tant, estàs a la posició, estàs a la pantalla frontal i mentalment t'obres l'experiència de, com a objecte de concentració, mentalment recitar Soham, Shivoham, jo soc Shiva, Soham, Shivoham, i vas observant aquest mantra a la pantalla frontal, sense esperar res, només observar. Tres vegades més recites el mantra Soham, Shivoham, 3 vegades. Retires el mantra de la pantalla frontal, tornes a observar aquesta pantalla buida, sense esperar res. Surts de la pantalla buida, connectes amb l'Ujjayi. Connectes amb la disposició asseguda, Siddhasana. T'agraeixes haver-te dedicat a aquesta pràctica de ioga, agraeixes als altres per compartir-la amb tu. Desfas la posició de les mans, les portes al centre del pit, inhales i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, bon cap de setmana, gràcies per tot, Namaste, fins aviat.